Mustafa Chani, que tinc al meu costat, és investigador en temes de racisme, genealogia i discurs a la Universitat de Girona, us he trobat. Forma part del grup d'investigació sobre la laïcitat positiva i diversitat religiosa, que és l'UDG. També ets membre de l'Espai Antifascista de Salt, grup que treballa per erradicar qualsevol forma de discriminació i discriminació de dret o de fet en aquest municipi dels comarques gironines. T'has format en processos comunitaris i has col·laborat en diversos projectes com el Fòrum d'Inclusió Social i Ciutadania, el programa d'Ordit de la Fundació Jaume Bofill i habitualment col·labores en mitjans de comunicació, des d'articles teus al diari Ara i al diari Jornal. En Mustafa ens explicarà, a partir d'un treball que ens va fer d'explicar la inclusió social a Catalunya, a partir d'aquí ens explicarà el racisme de Catalunya, sí, el racisme de Catalunya, aquí ho va dir. Doncs a partir d'aquí ens explicaràs un seguit de conceptes que suposo que tindrem perquè després en Xevi ens faci l'aterratge a la nostra comarca de l'inclusió social. Bon dia, gràcies a la gent de la CUP per convidar-me. Gràcies a vosaltres ser aquí amb l'expectativa d'escoltar alguna cosa interessant. Espero estar a l'alçada i dir alguna cosa que sigui útil tant per una concepció que podem tenir del fenomen del racisme com de les praxis, com combatre el racisme. Com que hi ha poc temps i per tant una mica per no plegar tant, que hi ha gent que porteu aquí un parell d'horetes o 3 hores, per tant intentaré una mica reduir el plantejament que tenia previst. El títol que hem posat és El racisme a Catalunya, que és un títol que indica temàticament la direcció de la meva intervenció. És a dir, el que faré és justament fer una cosa descriptiva del racisme a Catalunya. No faré cap definició, de fet soc contrari a les definicions, perquè és una qüestió metodològica, si em permeteu, intentar copsar les realitats i definir-les i crec que és hi ha moltes disciplines que ho fa, però jo vinc de l'àmbit de la filosofia i jo crec que només podem descriure el món. I a mi descriure el món ja tenim prou feina i jo crec que els resultats serien molt interessants que si descrivim el món d'una manera correcta. Doncs bé, la meva pretensió és aquesta, honesta, si voleu, han intentat descriure què passa a Catalunya amb aquesta qüestió del racisme. Però d'això va dir marcar una mica el terreny, és a dir, presentar des d'on parlarem. Jo soc partidari, soc dels que pensen que el racisme és una qüestió estructural en la nostra societat. Quan diem estructural refereixo a un fenomen sistèmic. Avui això necessita una justificació, evidentment, i per fer aquesta justificació estem fent una mena de genealogia del racisme, és a dir, anar a orígens i veure continuïtat, discontinuïtat d'aquest fenomen al llarg de la història, concretament a Europa. Una altra cosa que no he dit abans, que no faré una descripció universal, sinó una descripció de Catalunya, que pot tenir paral·lelismes i exemples similars a Europa. Per tant, acotat en un territori, amb el racisme aquí a Catalunya. Una qüestió estructural sistèmica que d'alguna manera fàcilment els que estem d'acord que el masclisme o el patriarcat o la dominació masculina és una qüestió estructural de la nostra societat, podem fer un paral·lelisme similar. És a dir, la nostra política és masclista, el nostre art és masclista i així successivament. Quasi diria d'una manera exagerada que l'aire que respirem és masclista. Doncs bé, podríem fer una similitud calcada amb temes de racisme. Ja sé que això necessita una justificació, que no la faré perquè per qüestió de temps. Abans d'entrar a parlar de racisme avui a Catalunya, deixeu-me assenyalar alguns aspectes, com que no hi ha temps, per tant,
només les assenyalaré, que són qüestions que en el debat, si us interessa, les podem investigar. Una és que el racisme parla diferents llenguatges i té diferents formes. Aquestes formes de llenguatge i de racisme i els llenguatges de racisme no les explicitaré, però si us interessa després ho parlo. Aquesta és una primera prèvia. Segona prèvia, que quan parlem de racisme ens trobem que hi ha concepcions sobre el racisme arrelades a la nostra societat. És a dir, que al carrer, al sentit comú, la gent té concepcions arrelades sobre el racisme. I a l'hora de debatre o combatre el racisme ens trobem amb aquestes concepcions i les hem de discutir. Jo almenys identifico unes 5-6 concepcions arrelades que al meu entendre frivolitzen el racisme, fins i tot en alguna opinió el neguen. I per tant aquesta és una dificultat i una tasca a l'hora de fer una tasca antiracista a tenir en compte per combatre el racisme. Què són aquestes concepcions? Ràpidament, només les assenyalaré. La primera és que hi ha gent que considera que el racisme és una qüestió del passat, monstruós. Per tant, ara podem parlar en termes de racisme, que hi ha gent que associa el racisme amb les qüestions del nazisme, del colonialisme, comencen les persones esclavitzades, fins i tot de l'expulsió dels jueus als musulmans de la península ibèrica, es pot anar molt lluny, però és una qüestió del passat. Aquesta és una concepció arrelada a la nostra societat. Hi ha gent que pensa així. Una altra és que hi ha gent que considera que el racisme és una qüestió de l'ultradreta, el feixisme, d'uns sectors reduïts que a vegades són més a Europa, això és veritat, però fa 4 dies no era així, i per tant era una cosa com marginal en la nostra societat. I per tant, quasi, d'alguna manera, no ens havia de preocupar. Hi ha gent que pensa això. Una altra opinió a la nostra societat és que parla que el racisme és una mena d'afectació humana. És que quasi és natural en l'ésser humà que davant d'aquest altre diferent, llunyà, doncs rebutjar. Hi ha gent que pensa que això forma part de l'ésser humà. Qualsevol ésser humà davant del desconegut reacciona d'una manera que rebutja aquest altre. Aquesta és una altra concepció, que és una concepció que universalitza el racisme, perquè això és com que afecta tot ésser humà, per tant, tot ésser humà davant d'un altre diferent. I accepta, la conseqüència d'aquesta posició, accepta el que podem anomenar el racisme invers. És a dir, la gent que opina això diu també que, igual com pot existir el racisme del blanc cap al negre, també hi ha el racisme del negre cap al blanc. I li treu la qüestió aquesta que us deia abans, estructural, històrica. Per tant, no entraré en el debat ni en la discussió, però són qüestions que se'n van. Una altra, hi ha que opina que no fa una distinció entre racisme i xenofòbia, no fa aquesta distinció, i considera que, diguéssim, des d'una perspectiva culturalista, una altra que és molt diferent a mi en les seves formes de fer i de ser, em genera un cert rebuig d'entrada. I això és el més normal, el l'ésser humà, a les cultures, als conjunts de les societats. I per tant, aquest rebuig al diferent, en termes de diferències culturals, és normal. I accepten que això podria ser una cosa legítima. Una altra opinió que seria una mica la més fina, diria, seria el contrincant amb què discutiríem, perquè les altres són de fàcil discussió, si em permeteu, però una que és la que situa el racisme en termes de classe. El racisme és una qüestió de desigualtats materials i, per tant, abolida la qüestió de classe, no hi hauria racisme. Que també és una posició que nega el racisme com a qüestió estructural motora, un eix vertebrador. La qüestió que l'eix vertebrador, i això és una opinió de molta gent de l'esquerra associada al marxisme i altres ideologies que posen la qüestió de classe com a qüestió fonamental. I per últim, hi ha una opinió que considera que no podem a la nostra societat parlar en termes de racisme, sinó en termes de discriminacions
de desajustos, diríem, a la nostra societat. És a dir, tota societat té desajustos i aquest és un desajust més. No té una categoria tan, diguéssim, estructural, d'alguna manera. Doncs bé, això ho faig com a descripció d'unes opinions, i poden haver més, ho podem englobar algunes amb altres, d'alguna manera, però és per explicar que la nostra societat té una opinió i a més, quan parlem sobre el racisme, hi ha una posició generalitzada de posar-se a la defensiva amb aquests arguments que us he dit ara. Bé, dit això, entraré a la cuina, diguéssim, el meu assaig, per dir-ho manera, perquè aquí és un tema de donar-li voltes. Jo plantejaré aquí una proposta, per dir-ho manera, com descriptiva, com us deia abans, i a partir d'aquí, si voleu, discutim. Què és el racisme avui a Catalunya? El racisme avui a Catalunya, d'entrada, anem complicant, però d'entrada és una línia divisòria que alguns teòrics li diuen la línia abismal, que separa unes persones d'altres. Això en el llenguatge col·loquial diem ciutadans de primera o ciutadans de segona. D'entrada, aquesta línia divisòria és en alguns casos insalvable, això és insalvable, és a dir, que el pas de sota la línia a sobre la línia, els ciutadans de segona, per passar a ser ciutadans de primera, a vegades és quasi impossible. Per tant, la primera qüestió és aquesta línia de divisió, que és el racisme, i és una línia, diríem, movible. És a dir, que els que estan sobre la línia del racisme poden caure sota la línia del racisme. I poso un exemple perquè explicitar aquesta qüestió. Els espanyols, en relació a Àfrica, en relació a la gent que ve d'altres llocs del món, són el primer món, utilitzem el llenguatge que es parla. Però els espanyols, quan van a Suècia o a un país, diríem, més al nord, la geografia també aquí marca aquesta relació al sud-nord, doncs són de fora i poden patir situacions de racisme. De fet, jo tinc una anècdota d'uns amics meus que a Suècia, amb un autobús, casualitat, el meu amic amb la seva companya anaven a l'autobús i tenien una parella de suecs davant i tenien un diari que parlava de la immigració dels espanyols a Suècia, i el comentari era que venen molta gent i que el govern hauria de fer alguna cosa per frenar aquesta onada de gent espanyola que ve i que això va en detriment del benestar propi del nostre país. Aquesta és la conversa i ells estaven amb l'orella i em deia un amic que això es va sentir molt identificat perquè és calcat el comentari que podria fer un català o un espanyol aquí en relació a... Per tant, les dinàmiques de rebuig o el racisme es podrien donar malgrat que un que està en una situació de privilegi aquí podria estar en una situació d'inferioritat en un altre context. Per això deia que aquesta línia és movible. Bé, aquesta línia, en què es materialitza? Què és concretament aquesta línia? Què es fonamenta? Jo identifico unes 7 aspectes que es donen a Catalunya i que materialitzen aquest racisme, aquesta línia divisòria que us deia abans. Una és, tenim a Catalunya 3 categories polítiques. 3 categories polítiques. I quan dic 3 categories polítiques, tenen conseqüències, no és una idea abstracta, sinó que tenen conseqüències en vides, en la quotidianitat, en la materialitat de la vida. Una és una categoria dels que podem anomenar ciutadans. Aquí hi ha una noció d'estat-nació claríssima, que són els autòctons, els ciutadans, els que tenen el DNI. Aquests tenen una realitat que no vol dir que és una realitat d'un benestar absolut, sinó que també viu situacions d'exclusió, de discriminació en alguns aspectes,
però és una categoria política que té uns privilegis i està en una relació de superioritat a la segona categoria, que és la categoria del ser immigrant. La diferència entre el ser ciutadà i el ser immigrant, hi ha una diferència en termes de drets brutal. I podem parlar de molts i molts exemples d'aquesta diferència. Una d'elles, per exemple, d'aquí a pocs mesos hi haurà les eleccions municipals en què unes persones podran votar i altres no, amb l'excepció de la qüestió de la reciprocitat, que és una qüestió marginal, si volem. Estructuralment hi ha una diferència en el dret increïble. I no només en això, sinó en altres aspectes que segurament en altres exemples sortiran. I la tercera categoria política és la categoria dels il·legals, els que no tenen papers. També són persones que viuen aquí i que tenen vida, no? Són veïns i veïnes dels nostres pobles, però pertanyen a una categoria política i tenen un rol en la nostra societat. Aquesta primera qüestió, que materialitza aquest racisme, perquè la relació entre aquestes tres categories és una relació de superioritat i inferioritat. De fet, si hem de posar alguna constant en la línia divisòria aquesta, és justament aquesta relació jeràrquica de superioritat i inferioritat en diferents nivells. Segona qüestió, segon aspecte que materialitza aquest racisme, és que hi ha una sincronia en l'espai i en el temps i una asincronia en l'horitzó de sentit. Què vol dir sincronia en l'espai i en el temps? Hi ha una mena de coexistència, és a dir, circulem pels mateixos carrers, comprem pels mateixos supermercats, compartim vida, per dir-ho manera, coexistim, però, si volem, no convivim. I jo sempre poso un exemple amb el grup de WhatsApp. Potser no sé si aquí és un bon lloc per fer aquest exemple, però jo moltes vegades en altres contextos pregunto a la gent quantes persones tenim en el grup de WhatsApp que es diuen Mohammed, Fatimata, i els moros i les negres i els sudaques, tots aquests altres, quants? Per què l'exemple del WhatsApp és significatiu? Perquè en el WhatsApp és allà on et quedes per fer una birra, és allà on et quedes per anar a veure el partit de no sé qui, és allà on et quedes per fer la caminada a la muntanya, és a dir, l'horitzó de sentit és el compartir vida, convidar algú a casa teva, totes aquestes qüestions que tenen a veure amb el desenvolupament de la vida, no hi és. Per tant, és simptomàtic de la nostra fractura social que vivim. Per tant, sincronia, és a dir, que convivim, però asincronia en allò que és la vida. Coexistim en àmbits de la vida, però hi ha alguns llocs que no. L'altre dia, des de l'espai antiracista, on milito, van venir dos noies que no els van deixar entrar en un gimnàs, al Punt Groc a Girona. Fins i tot en uns espais on la proximitat és massa, allà no. Fixeu-vos. Al supermercat, cadascú està circulant entre les estanteries i compra i se'n va. Però no havia pensat mai, perquè vaig pensar per què el Punt Groc limita l'entrada amb les noies pel fet d'entrar al mocador. Perquè és massa a prop. És el que jo he pensat, és massa a prop. Hi ha un tema de cos, hi ha un tema fins i tot de suor i de... Però bueno, això, si voleu, deixeu-m'ho, diguéssim, paies cantants d'un món que està al Doncs bé, tercera qüestió que materialitza aquest racisme que diem a casa nostra. Hi ha una mena de... Aquestes persones que han vingut de fora, hi ha una mena de degradació ontològica. Això no és una idea meva, això és... Liceu Santos parla d'aquesta qüestió perquè ell va fer un estudi sobre la concepció dels altres que venen de Senegal, de Pakistan, no? I va fer un estudi sobre quina concepció té les persones quan veuen un suec, un dels Estats Units,
només sense parlar, només la presència. Què desperta, què et dona, I una persona de Gàmbia, o del Senegal, o del Marroc. Doncs aquest estudi, el resultat és que, en el fons, uns són considerats acceptats, amb tota la seva bagatge, el que representa, i els altres no. Hi ha una mena de no considerar-lo igual com l'altre. I després l'estudi va tenir continuïtat per saber una mica el per què. Evidentment, podríeu imaginar que la presència d'un americà a través del cinema, de molts aspectes que ens governen i ens estiren i estan a l'imaginari, no hi són en relació a altres. I quan hi són, són des d'una manera degradada. És a dir, la representació d'aquests altres sempre és una representació negativa. Per això hi ha una degradació ontològica. Les notícies, tot alimenta que està, diríem, no m'agrada parlar d'una perspectiva psicològica, però és com si el subconscient acumula unes mirades que són les que determinen la nostra acció, almenys la primera. Després podem fer-la raonable i podem modificar. Però d'entrada aquesta qüestió. Però jo afegiré aquí una cosa del que diu César Cesanos. Quina és? Que alhora aquesta degradació, traslladar-la aquí a Catalunya, la nostra relació amb aquests que venen de fora sempre, quan dic sempre refereixo, sisplau, no feu el trasllat a les vostres experiències personals, que a vegades ho fem i això genera una tensió amb la persona. Fem una anàlisi estructural de la nostra societat. Per tant, anem fora, si voleu. El que es passa quan hi ha una relació entre una persona que ve de fora i una persona d'aquí és que hi ha una relació folcloritzada. El que es dona no és el mateix que es dona entre un Jordi i una Gemma. En la relació, dos desconeguts, un es diu Jordi i l'altre es diu Gemma, la relació que es produeix és una relació en relació amb un interès concret, amb una conversa d'una amiga, es dona una relació d'aquest tipus. En canvi, quan estem parlant d'una relació d'un tal Mamadou o una tal Gemma, en general es folcloritza aquesta relació i la relació és que ve el coscús que cuines, ets musulmà o musulmà, es produeixen altres formes de relació. Que això podem acceptar que sigui normal i corrent, normal, per la qüestió de la curiositat, és veritat. Però Catalunya, a Salt, encara avui dia es dona aquesta relació, quan tenim un 50% de la població que és d'aquests orígens. És a dir, que la sorpresa, que la primera vegada no hi és, sinó diguéssim, els catalans o gent d'altres llocs del món que viuen aquí, ja fa temps. Per tant, hauríem de superar, si em permeteu, aquesta fase. Però continua. I aquesta fase continua i continuarà. S'ha sempre. Què ens diu això? Ens diuen països com França, per exemple, que continua. Els franceses, que són, això que anomenem tercera o quarta generació, encara viuen les mateixes preguntes. Amb un francès perfecte. I de fet, avui a Catalunya, persones que parlen català perfecte continuen visquent aquestes situacions com si fos la primera vegada que acaba d'arribar. I això té a veure amb la folclorització d'una relació. No, és com una relació abstracta, és com que la persona que tens davant no et connectes amb la persona que tens davant, sinó que connectes amb què? Amb un imaginari que tu tens, quan pots tenir interessos compartits. És el teu veí de l'escala, per exemple, i l'escala està bruta. Potser la qüestió de configurar una conversa és a base de les necessitats. Però a part d'això hi ha una altra qüestió, que és instrumentalitzar l'immigrant, en el sentit que hi ha una concepció que és que els immigrants venen aquí a treballar. Jo no sé si el treball dignifica. Fa 4 dies deien que el treball dignifica. No sé, jo més aviat penso que el treball és un instrument, és una cosa instrumental,
Però bé, creiem que el treball dignifica, però una persona immigrada no és una persona només treballadora, sinó que són infants. Ho dic perquè, per exemple, les polítiques d'immigració estan molt enfocades des d'aquesta perspectiva. I per això tenim persones que quan aconsegueixen els papers, quan perden la feina, perden els papers i cauen amb el que és la il·legalitat sobrevinguda, per exemple. Per què? Perquè la lògica que hi ha darrere és a base del treball. Però o, per exemple, els cupos, no sé si esteu familiaritzats amb les qüestions d'estrangeria, hi havia una època que es portaven persones d'altres llocs amb la lògica de flexibilitzar el fet migratori, i les persones que arribaven aquí treballaven la temporada i s'havien de tornar al seu país d'origen. Com si importem màquines. T'importo, t'utilitzo, evidentment sols també t'ho guanyant, i et torno. Però què passa si aquella noia, aquella dona s'enamora amb algú? Aquest fet que té a veure amb la diversitat humana, amb l'ésser humà, no té compte, no es compta. S'instrumentalitza en el sentit que es redueix a la figura de treballador o treballadora. I això és una mena també de degradació, perquè no concebe aquest altre en la seva diversitat, en les seves inquietuds i els seus projectes. Bé, una altra qüestió és el trasllat de la frontera externa a l'interior de la nostra societat. És a dir, que trasladem la frontera externa, la frontera de Ceuta i Melilla, les fronteres les típiques que hi ha un guàrdia civil que et diu que tu no pots entrar, un policia nacional. Aquestes fronteres les trasladem a l'interior de la nostra societat i esdevenen fronteres internes. Això és una altra expressió del racisme. I abans es parlava de la segregació escolar i de llibertat, però la segregació escolar hi ha un altre fenomen que és encara pitjor que la segregació escolar, que és la concentració. La concentració, per exemple, l'escola és un exemple, hi ha moltes escoles a Catalunya d'aquest perfil, el 100%, l'escola de la Farga a Salt, el 100%, escola pública, per això jo crec que l'escola de l'interès públic jo crec que té molt de sentit aquí. Una escola pública que hi ha una concentració, que a més està la realitat de Salt, evidentment hi ha una concentració residencial o segregació residencial a Salt, no té res a veure amb la que està a l'escola. A més és una escola que a la Pompeu Fabra que està al costat i que està en un 6 o 7%, és quasi posa cua a la vida, és com si és molt no sé, és molt heavy que aquí tenim una escola al 100% i l'escola de just per davant que sigui al 100% dels altres. Per tant, bé, doncs això és una frontera interna, perquè si l'escola no és el lloc on s'igualen l'igualtat d'oportunitat, el que estem fent una frontera que condemna la no entrada d'aquests estudiants, infants, als circuits de la nostra vida per fer vides. Per tant, aquesta és una clara demostració d'una frontera interna, que hi ha moltíssimes. La llei també és un altre tipus de llei d'estrangeria, és una frontera interna dins del que és l'estat-nació. Tu, com a estat, generes dues situacions administratives diferenciades, una si a Espanya hi ha 40 milions o 42 milions, per als 40 milions genera una situació administrativa i per als 2 milions o 3 o 4 milions de gent que ve de fora els situa en una altra situació, i a més amb una relació, com us deia abans, de diferència de dret. I aquests viuen obstacles, fronteres, a la seva... Un exemple d'aquesta que està vinculat a les lleis és... Jo vaig fer un grau superior d'integració social en el seu moment, fa molts anys, quan volia entrar a la universitat, i ho vaig fer amb un amic molt amic, que es diu Enric Rubio. I vam fer un grau superior, i després de fer aquest grau superior vaig treure una millor nota. És a dir, en termes de mèrits, millor, una
té res, però està allà. I l'Ajuntament de Girona va crear una bossa d'integradors socials per treballar als centres cívics i vam anar els dos a apuntar-nos en aquesta bossa. Doncs l'administrativa li va agafar els papers a l'Enric Rubio i quan va arribar el Moton, que és després, em va començar a agafar, va demanar la documentació i li vaig dir una fotocòpia del NIE i em va dir, ara no pots participar a la borsa perquè la borsa, a les bases de la convocatòria, posava que han de ser nacionals. Això ha canviat. Per això és necessari una lluita antiracista, perquè a vegades hi ha unes aplicacions de normes que són de fàcil canviar. Hi ha altres que són gruixudes, però aquesta, una pressió petita, s'ha pogut canviar. Doncs a mi no se m'ha deixat participar en aquesta bossa. Aquesta és una frontera interna. Quan dic fronteres internes és en aquest sentit. És un accés laboral, diguéssim. Per tant, és per il·lustrar aquestes qüestions de les fronteres internes. Per anar acabant, un altre aspecte que crec que és molt important és que hi ha dos valors que són molt importants per la dignitat de l'ésser humà, qualsevol ésser humà. Un és la llibertat i l'altre és la igualtat. Crec que aquí estem totes i tots d'acord. Doncs aquests dos valors arribem a les persones migrades i són vulnerats d'una manera sistemàtica. Són paraules gruixudes, d'una manera sistemàtica. Posaré dos exemples, però puc posar molts i molts exemples. Un, en relació a la llibertat. Hem conveniat pel dret penal que una persona li prohibim de la seva llibertat, és a dir, que el tanquem en una presó, quan ha comès un delicte i el jutge té proves suficients i el tanca fins al dia del judici, és el cas dels que estan a Madrid, o, per tant, d'una manera preventiva, o hi ha indicis de delicte i es posa una data de judici i si es mostra que has comès el delicte, doncs entres a la presó. Aquest és el resum del dret penal en qüestions de la prohibició de la llibertat. Però arribem a les persones migrades i els tanquem per una falta administrativa, és a dir, l'excepció. Hi ha la norma i hi ha l'excepció en aquest cas, que és la qüestió dels CIES, per exemple. Jo, si fos sense papers, que he estat sense papers durant 5 anys, quan la policia m'agafa la policia, me demana la documentació per fet de no tenir la documentació. És a dir, la falta administrativa seria com si algú ara saltés un semàfor o no paga l'impost. És una falta que hi ha mecanismes de coerció, diguéssim, d'obligar-te a complir amb el que has de complir, però mai en termes de prohibició de la llibertat. És com si una llibertat no és igual com una altra. És aquesta la qüestió. Per tant, una vulneració del tema de la llibertat. Puc posar molts exemples. Un altre exemple, en relació a la igualtat. Us deia abans, dos valors molt importants, la llibertat, d'una banda, i igualtat. També en el dret penal, quan la condemna d'un delicte és de més de 2 anys, s'entra a la presó, si és menys de 2 anys no s'entra a la presó. Doncs aquesta norma és per tothom. Però en el cas de les persones migrades, i aquí no només és una qüestió de sense papers, sinó també la gent amb papers, això és un cas real que m'afecta a mi. I ho explico per què? Perquè em fot moltíssim, de veritat. Perquè el coneixement també ha de ser un coneixement situat. Jo no vull fer una cosa abstracta, per això ho deia una qüestió descriptiva, sinó allò que ens passa a totes i a tots. Doncs el 2011, a la Universitat de Girona, jo era estudiant a la Universitat de Girona, va venir l'Artur Mas, en una època de retallades, i vam fer una concentració, diríem, de professors i professors, PAS, PDIs, estudiants, contra aquesta visita de l'Artur Mas, perquè era la figura de les retallades, a el 20è aniversari de la Universitat de Girona. Aquesta concentració va acabar amb una càrrega policial i 12 persones encausades en aquest procés, que justament ara aquests mesos tindrem judici, després de 8 anys. Doncs bé,
D'aquestes 12 persones, una persona, que soc jo, soc el monitor de la revista. És així, vull dir que també m'agrada parlar en termes d'homòs, negres i flaques. Per què? Perquè al carrer parlen aquests temes, jo soc per una banda, i per l'altra el tracte de la... Aquí hi ha molt bonisme en aquesta història, plans de ciutadania, tot això, no, la realitat és una altra. Està bé com a desig i com a... però la realitat és una altra. Doncs bé, si la condemna d'aquest judici és d'un any, per tant, ningú de nosaltres s'ha d'entrar a la presó, en el meu cas, el jutge pot canviar la condemna per l'expulsió. Dret penal, article 89.1. Fixeu-vos, 12 estudiants, però hi ha una vulneració sistemàtica d'aquest dret d'igualtat en relació a uns. Fixeu-vos el legislador, la perspectiva del legislador. Per tant, hi ha una vulneració. I aquest és un exemple. Puc posar sense una vulneració de dret al dret. Bé, per anar acabant, ara sí, dos aspectes que jo considero que són molt importants, que on tenim fins ara, que he dit fins ara, qualsevol persona, diria, democràtica, amb sentit de justícia i tal, acceptaria que això no hauria de ser així. Però ara entrarem en un terreny d'una mica de discussió, que és una discussió que ara tinc jo amb gent d'esquerres i que costa, perquè el racisme, com us deia abans, té diferents formes i parla de diferents llenguatges. Algunes formes de racisme les rebutgem. Per què? Perquè som demòcrates i volem la justícia. Però hi ha alguns aspectes que ja entren en unes qüestions que ens generen atenció. Una té a veure amb la naturalització de la cultura. Què vol dir això de la naturalització de la cultura? El racisme, en la seva expressió clàssica, es fonamentava que hi havia una jerarquia a les races, quan hi havia la pseudociència, la biologia, no només la biologia, l'antropologia, la filosofia, el senyor Kant, el racional Kant, el senyor Marx, el senyor Hegel, tots els filòsofs que jo vinc del món de la filosofia han legitimat el racisme. L'han legitimat. Ho dic perquè això és el substrat de la cultura, diríem, si voleu, entre comunitats occidental, perquè això és occidental, què és, no? Però això està en el xup-xup. Doncs bé, el racisme en aquella època tenia un llenguatge biològic, si voleu. La ciència va determinar que hi ha unes races i que unes són superiors que altres. Això la ciència ha demostrat que no és així, ni races existeixen, només hi ha una raça humana, i en tot cas les diferències en termes genètics existeixen entre dos animals, per tant ja està superat. Però ara el llenguatge del racisme fa el mateix, però en termes culturals. I allò que era natural a l'ésser humà, la raça, es naturalitzava, ara és en termes de cultura. És a dir, la cultura es naturalitza. I la relació de superioritat i inferioritat no està en termes de raça, sinó en termes de cultura. I les societats europees, per dir-ho manera, i aquí a Catalunya també, hi ha una relació jeràrquica de la cultura, diríem d'aquí, en relació a altres cultures. Aquesta és una realitat. No explicitada, és veritat, perquè hi ha gent que ho expressa tal qual, hi ha gent que expressa que la gent que ve de fora s'ha d'integrar. El concepte d'integració d'aquí, hi ha qui ho diu en termes d'encaixar i entendre com funciona una societat, i entendre què és un contracte laboral i tot plegat, jo crec que això, el sentit comú, jo crec que ho diu, però hi ha gent que parla d'altres qüestions, com per exemple el debat sobre el dret de les dones musulmanes. Això és un debat racista. Per què? Perquè té implícit aquesta jerarquia en la cultura. D'alguna manera es concep que el veu pertany a una forma cultural inferior a la cultura aquí. I fem exemples com abans aquí les nostres iaies anaven a un mocador. S'estableix una cosa de progrés. Hi ha molta gent que ho diu amb bona intenció, és a dir, com jo ja entenc aquesta gent, però ja maduraran, ja progressaran. Per
Els nostres àvies ja eren així, però ara ja no. Però la qüestió de fons que hi ha darrere, no sé si estem d'acord o no, és una qüestió que té a veure amb que hi ha una concepció profunda que la nostra forma, la que opera aquí, és la millor. I aquesta és una forma que l'hem d'acompanyar, en tot cas, l'hem d'acompanyar perquè arribarà el dia que ho traurà. I si no és aquesta dona, la seva filla. Podem parlar i discutir aquesta qüestió. Però en tot cas, a més, aquesta naturalització és en termes de, fixeu-vos quan parlem en termes escolars, per exemple, els fills i filles de famílies immigrades, o sigui, l'etiqueta d'immigrant està enganxada a aquestes persones i estarà enganxada no sé fins a quan, no ho sé. De moment, la immigració que viu a Europa encara no ha pogut, les d'abans, encara no ha pogut treure aquesta etiqueta. En el fons, té a veure amb aquesta naturalització de la cultura. És com si tenen alguna cosa permanentment que estarà. Si no hi és, hauríem d'acceptar que, bueno, sí, una persona que acaba d'arribar o arriba, però els seus fills, no, ja està. O, però, continua. I en el fons, la meva, diguéssim, hipòtesi en aquest sentit, que podem discutir, és que hi ha una naturalització de la... A més, afegeixo un altre exemple. Quan parlem de la comunitat musulmana, per exemple, o la comunitat marroquina, té un component d'aquesta naturalització. És a dir, com si tenen alguna cosa pròpia. Deixeu-me dir-ho així ràpidament. No existeix tal cosa que li podem dir comunitat musulmana. No existeix. L'element que ens uneix als musulmans, fins i tot fixeu-vos, el fet d'anomenar una persona com a musulmana ja és una reducció. No ho fem normalment. Quan nosaltres tenim persones, no diem als catòlics o a... No ho diem. Arribem a unes persones que no sabem ni que són musulmans, els diem comunitat musulmana. Ho dic també des del coneixement situat. És a dir, què em passaria? Jo compto com a persona de la comunitat musulmana. I soc un ateu militant. Soc un ateu militant en el sentit que jo la meva batalla en el país d'origen, jo quan vivia al Marroc, els meus enemics eren islamistes, justament. I com a acte reivindicatiu, això no ho he fet jo, però ho han fet col·legues meus, és cremar el Corà com un acte de reivindicació contra l'ordre establert, contra l'opressió de la religió. I a mi m'encasellen des d'una comunitat musulmana, perquè em dic Mustafa i tinc la pinta que tinc. Fixeu-vos el que... Però no sóc una excepció, no sóc una excepció de cap de les maneres. Hi ha moltíssima gent. Per tant, això de la comunitat musulmana ve a ser una expressió d'aquesta naturalització de la cultura. És com si tens una cosa que és per sempre enganxada. No? I a més, jo crec que aquesta és una qüestió perillosa perquè és la peça fonamental del racisme. Per això li poso èmfasi, perquè és el que s'ha fet amb els jueus. Els jueus, a Europa, el cas jueu és un cas que expressa les formes de racisme d'una manera claríssima. És un estudi de cas. Per què? Dels jueus s'ha fet una unitat. Per tant, els jueus sempre una unitat negativa. Negativa, no són I a més inassimilable. Inassimilable en el sentit que no hi ha cap projecte que els pugui fer integrar. Per això han sigut els expulsats, els matxacats, fins i tot amb la solució final. Que la solució final, permeteu-me fer un parèntesi aquí, la solució final la va fer Hitler amb l'Holocaust i la va fer Europa també amb l'ocupació de Palestina. Perquè és l'expulsió també. Europa diguéssim, la història d'Europa és la història de la seva relació amb l'altre. Mai ha pogut acceptar l'altre. En aquest cas, jueu, però també és el gitano, i també. Podem parlar molts tantes. I tant, que l'única manera per solucionar un problema que es diu el cas jueu és expulsar-lo. I ja està. És una història molt forta. Per això el racisme no és una qüestió marginal a Europa. És un eix vertebrador, per mi. I per acabar, ara, ja ho he dit dues vegades, hi ha una altra cosa que és la culturalització de la política. Què vol dir això de la culturalització de la política?
Conflictes. Jo vaig a una cosa que has dit abans. A vegades les qüestions són materials i busquem solucions a través d'altres vies. La culturalització de la política és que tenim conflictes polítics que tenen a veure amb condicions materials i els hi donem una explicació culturalista. Aquí vaig a una cosa, tinc molts exemples més suaus, però vaig a un exemple que estem a prop de Ripoll, els atemptats de Barcelona. Són atemptats que tenen una explicació material molt important, també simbòlica, perquè ara ho explicaré. El racisme té dues potes, camina dues potes sobre allò material i allò simbòlic. Potser no debat. Però fixeu-vos que de seguida, quan es parla de Ripoll, s'ha parlat en termes d'integració, s'ha parlat en termes de família, s'ha parlat en termes de religió, que són elements que s'han de posar sobre la taula, però no és la clau dominant, no és la dominant explicativa. La dominant explicativa està en un altre lloc, que això hi és, també, no és una cosa o una altra, estan connectades, però a vegades hem d'identificar què és la dominant, què és la clau que ens explica el fenomen, que no nega altres aspectes que també hi són. Dic perquè no s'han d'interpretar malament en qüestions culturals. També el concepte cultura és un concepte que... Per tant, això ho fem successivament. I aquí vaig a una qüestió que potser és una novetat. Què és? El model, si ara fem una anàlisi ràpid de 30 segons al model de Catalunya en relació a la immigració, ens salta una paraula ràpidament. Quina és? La qüestió del model intercultural. Fixeu-vos, parlem d'immigració i ràpidament el model que planteja la Generalitat de Catalunya és sobre temes d'interculturalitat. Què vol dir interculturalitat? Interculturalitat és a dir que tenim cultures i que hem de treballar per la convivència d'aquestes cultures. Com si el problema que tenim és un problema cultural i hem de suavitzar aquest, diríem, que és un model que participa en la idea aquella d'aquell que va dir que hi ha un xup de civilitzacions. És a dir, com si dona per suposat que... I jo soc, diguéssim, molt crític, evidentment, amb el concepte. No és que la interculturalitat no ha d'existir. La interculturalitat és una virtut, diguéssim, individual. Perquè la diferència cultural, si voleu, és una diferència cultural que existeix en tota societat. La diversitat cultural no la portem a Catalunya a la gent immigrant. Està claríssim. Els catalans en si mateixos són diversos. Què té a veure, ara vaig a exemples molt així públics, què té a veure amb David Fernández, amb l'Artur Mas, que van fer aquí abraçada? No tenen res a veure. Fins i tot el model de país no és el mateix. Què és la diversitat? Quan parlem de cultura, ens referim a les nostres formes de fer, de ser individuals i col·lectives, està clar. I evidentment hi ha trets que ens fan identificar entre totes i tots, és veritat. Però la diferència cultural existeix en germans i germanes a la mateixa família. Un no menja carn, l'altre menja carn, un és molt nerviós, l'altre és tranquil. La diversitat cultural ens referim a les nostres formes de fer, bàsicament. Per tant, la virtut de ser intercultural és una qüestió que l'hem de fer-la operar en qualsevol relació entre dues persones. Benvinguda a la interculturalitat, si voleu, però no com a discurs, sinó com a forma de relació entre tota persona. El que passa que el que es fa aquí és justament el que deia abans, és la culturalització de la cultura. La cultura esdevé la dominant explicativa de tot. I això és molt instrumental i útil per al poder, en aquest cas per l'administració. Per què? Perquè no aborda les qüestions materials. Aquesta és la qüestió. I per tant, serveix com a tapadera a una qüestió. Jo crec que és important. Per acabar, i per fer una síntesi del que he dit, la meva intervenció és el racisme avui a Catalunya, amb tots aquests aspectes que he explicat, per una banda, hi ha una diferència en el dret, claríssima, en els
els drets, per una banda, tots aquests aspectes que us dic, hi ha una jerarquia en els drets, no som la igualtat està, diguéssim, hi ha una objecció forta a la igualtat a la nostra societat, hi ha tanta objecció que la fa trontollar, per una banda, i per l'altra banda hi ha una negació a la diferència. És a dir, aquestes persones que han vingut a fer, que són dues coses diferents. Una cosa és la diferència en el dret, que és una negació, i l'altra és una negació a la diferència, és a dir, que aquestes persones que venen de fora els és negat el dret a la diferència, que hauria de ser un dret universal. Tots i totes hem de tenir dret a la diferència. Ideològica, sexual, només faltaria, diríem. Doncs a aquestes persones els és negada el dret a aquesta diferència, que no és triada a vegades. A vegades és triada la diferència, però a vegades no és triada. Aquella persona negra que no li deixen entrar a una discoteca a Girona, o no li serveixen el cafè, la negació és una negació a ell mateix. La societat no accepta la diferència. Però no només a la diferència, sinó a la indiferència. Sabem que les persones que són concebudes a la nostra societat, que són diferents, reclamen un dret, que és passar desapercebut. No vull ser assenyalat, ni per guai, ni per no, sinó que vull viure la normalitat, això que li dic normalitat. Per tant, que la gent et tracti d'una manera indiferent. És a dir, que ningú em pregunti que bé que parles en català, per exemple. Aquesta és la indiferència, que la persona que tens davant, que no és una indiferència de, diríem, de menysprear, estem parlant d'una indiferència en el sentit de que tens la diferència davant, però el que has de fer el treball amb tu mateix és fer-la indiferent, la normalitzes. Aquesta és la qüestió. I acabo amb una qüestió encara més forta. Les persones immigrades, i això no és un discurs victimista, no vinc a fer això, les persones immigrades aquí a Catalunya vivim un estat d'excepció. Això sona molt fort. Vivim un estat d'excepció. Sabeu què és l'estat d'excepció, que és la suspensió dels drets. Doncs tenim, les persones migrades que vivim a Catalunya tenim drets suspesos. Ara s'ha sortit el dret a vot, però com molts i molts drets que podem assenyalar. La llista és llarguíssima. Aquests drets els tenim suspesos. Però tenim un problema, quan hi havia el franquisme, els drets eren suspesos, però la batalla era clara. No? La paradoxa aquí és que vivim un estat que es diu estat democràtic, però hi ha una suspensió de drets, que afecta només a uns quants. I aquí es produeix una cosa que és, vivim al món, hi ha una mena de submón. Aquest submón és el que viu l'estat d'excepció. Aquesta és que en el cas Catalunya, el cas català, el procés, també, jo per mi, Catalunya viu un estat d'excepció actualment. Viu un estat d'excepció, perquè no pot ser que les persones, pel fet de voler el que volen, es tanquin a presó. Quan parlem d'estat d'excepció és quan es suspenen drets. A Catalunya hi ha drets suspesos, com el dret a decidir, per exemple. És un dret fonamental, només faltaria. No suspendré. El que passa en aquest cas és una suspensió de drets, si em permeteu, potser això és discutible, parcial. És a dir, que cada dia continuen d'alguna manera, continuen coses i tenim alguns drets suspesos. En el cas de les persones migrades hi ha un estat d'excepció permanent. No diria absolut, però un estat d'excepció permanent.